L'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, ha presentat aquest migdia la implantació a la ciutat del punt d'atenció a l'emprenedor. El nou servei facilita la tramitació de la constitució i legalització d'una empresa a les persones emprenedores mitjançant un sistema electrònic ràpid, eficient i gratuït que a Santa Coloma gestionarà l'empresa municipal Grama Impuls. Es tracta, en paraules de l'alcaldessa, de dotar els emprenedors i emprenedores de totes les eines necessàries per fer realitat el seu negoci. El punt d'atenció a l'emprenedor és un pas més en aquesta iniciativa que emprèn el govern de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet per ajudar aquelles persones, si més no, a tenir les millors eines per poder fer front a una situació d'emprenedoria, molts cops resultat del procés traumàtic de pèrdua de la feina. A l'acte han intervingut Ferran Civil, president delegat de l'àrea de desenvolupament econòmic local de la Diputació de Barcelona, i Carles Combarros, tinent d'alcalde de promoció econòmica i ocupació de l'Ajuntament de Santa Coloma i president de Gran Impuls. Combarros ha destacat que l'objectiu principal és agilitzar els tràmits. El que avui presentem aquí, que és el punt d'atenció a l'empresari, intenta posar fàcil la feina i la tasca d'aquella persona que té una idea de negoci i la vol tirar endavant. El punt d'atenció a l'emprenedor facilita la creació d'empreses en un context encara de crisi en el qual l'autoocupació s'esdevé una sortida a l'atur. La mesura té un cost zero per l'Ajuntament, ja que s'aprofiten les estructures d'atenció a l'emprenedor i l'empresa que té l'àrea de promoció econòmica municipal i que amplia d'aquesta manera la seva carta de serveis.